Benvinguts a l'entrevista de l'Ara. Avui ens acompanya la Marta Vilalta, que és la secretària general adjunta i portaveu d'Esquerra Republicana i també membre de la delegació d'Esquerra que està negociant amb el PSOE. Què tal, com està? Molt bé. Ens pot explicar en quin moment ens trobem d'aquestes negociacions amb el PSOE per la investidura de Pedro Sánchez? Quin és el moment processal, per dir-ho d'aquesta manera? Bé, ens hem assegut ja, hem fet dues reunions entre Esquerra Republicana i el PSOE, d'alguna manera amb la voluntat de constatar de que aquests primers contactes van seriosament, és a dir, que no estem aquí per perdre el temps, sinó que hi ha una certa voluntat, també pel PSOE, d'anar avançant, i això, d'alguna manera, el que s'ha, tal com s'ha constatat, és en el fet de que hagin reconegut que a Catalunya hi ha un conflicte polític sobre el futur del nostre país, i per tant, que si hi ha un conflicte polític, i aquest és el primer consens que hi ha hagut, s'ha de fer, s'ha de construir, s'ha d'activar una via política per resoldre'l, per solucionar-lo. I per tant estem aquí, amb la voluntat de reconèixer que hi ha un conflicte polític, d'activar la via política per resoldre'l, i aquí és on hem plantejat la proposta d'un instrument, una mesa de negociació que des d'Esquerra Republicana volem posar al servei del país, sí, una mesa de negociació on es puguin seure Catalunya i l'Estat espanyol, amb aquestes quatre potes que l'han d'aguantar, per poder abordar la solució democràtica, que és el que es requereix, i per tant, deixar de banda tota la repressió i la judicialització que hem patit fins ara. O sigui, la primera conclusió és que hi ha aigua a la piscina, no? Per dir-ho així. Sí, exacte, seria una bona manera d'explicar-ho, hi ha aigua a la piscina. Per tant, hem de fer, no?, que ara, en fi, com fem que sigui veritablement útil doncs tot el que anem construint per posar-ho al servei de la ciutadania. Com han canviat les coses, no? Perquè el PSOE, diguem, ha girat com un mitjó el seu discurs. Si recordem els discursos del senyor Pedro Sánchez, per exemple, en el debat de candidats, no sé si vostès s'ho esperaven, realment, trobar-se en un escenari com aquest. No, però l'aritmètica ens ha donat aquesta oportunitat. Per tant, aprofitem-la. Nosaltres no volem desaprofitar cap oportunitat que tinguem per activar la via política i desactivar la via judicial. Per tant, si ara l'aritmètica, en definitiva, el vot de la ciutadania a Catalunya i a l'Estat espanyol donen la possibilitat i l'oportunitat de poder construir una mesa de negociació que ens serveixi per abordar el conflicte polític i per construir una solució democràtica, és a dir, per seure i parlar, que és allò que ens està demanant la gent en una àmplia majoria, nosaltres no volem renunciar a aquesta oportunitat. És cert que fa que moments, no?, falti confiança o hi hagi poca credibilitat, però si tenim aquesta oportunitat, nosaltres no volem renunciar a construir-la i a aprofitar-la. Hi ha alguna cosa que li hagi sorprès, diguem, en aquestes dues reunions? Vostè, diguem, no els coneixia personalment, a cap dels... Bueno, potser sí el senyor Salvador Illa, però no el senyor Ábalos ni la senyora Lastra. Li ha cridat l'atenció alguna cosa, diguem? A veure, hem pogut d'alguna manera passar unes quantes hores i això fa que d'una forma més distesa puguis parlar fora dels focus, fora de tota l'atenció mediàtica i de la pressió pública i per tant que permetis que es pugui construir un clima de confiança. Això fa que en privat certes persones puguin dir coses que potser públicament no s'han dit. I això també demostra que podem anar avançant o que hi ha un espai per anar avançant. Per tant, intentem-ho. Òbviament, cadascú pensa el que pensa, cadascú defensa el seu projecte, nosaltres defensem el nostre projecte, la independència del nostre país, a través de l'exercici d'autodeterminació, volem l'amnistia per acabar, però d'entrada creiem que és possible construir aquest instrument que volem posar al servei del país, per tal de poder canalitzar aquesta solució democràtica i poder-hi parlar de tot, i poder-ho fer entre governs, i poder-hi fer un calendari i unes garanties de compliment, que són aquestes quatre potes. Veiem possible poder construir tot això. En aquestes converses, diguem, privades, que no són públiques, no sé si hi ha hagut alguna mena d'autocrítica per part d'ells de què és el que havien fet abans, o no s'ha entrat, diguem, en aquest... Donem per molt les converses, però sí que hi ha aquesta ferma voluntat de reconèixer que s'ha d'activar la via política, que és allò que fins ara no ha passat. L'Estat espanyol, l'única resposta que havia donat a la voluntat ciutadana de decidir el nostre futur era repressió, amenaces, pressió judicial i política, i per tant ara hi ha la voluntat de construir una via política. Doncs aprofitem la possibilitat d'activar aquesta via política, que vol dir fer política, que vol dir ser responsables, que vol dir, en definitiva, fer allò que la ciutadania ens està demanant que fem.
que s'aparqui la repressió, que s'aparqui la persecució i que puguem, d'alguna manera, a través de la política, resoldre, debatre, negociar sobre qüestions que són polítiques, sobre el futur del país, sobre el futur de Catalunya, una qüestió que és, sobretot, política. És el que vostè anomena música de Pedralbes, això? Bé, Pedralbes va ser un primer intent. Hem de fer un pas més enllà, de Pedralbes fa un any, i Pedralbes, com aquell qui diu, no va aguantar ni 24 hores, no? Aviat, per tota la pressió de la dreta i de l'extrema dreta a l'estat espanyol, no? El PSOE no va aguantar. Ha passat un any, estem post-sentència, han passat dos processos electorals a l'estat espanyol, altres eleccions a Catalunya també, per tant, ostres, tenim l'oportunitat ara d'activar aquesta via política. I per tant, la música de Pedralbes serveix perquè allà es va fer un primer intent, però no n'hi ha prou en fer un intent, o no n'hi ha prou en fer compromisos que després no es compleixin i el primer dia s'aixequin de la taula. Si volem aquesta taula, si volem aquesta mesa de negociació, és perquè hi ha d'haver un compromís explícit. I aquestes quatre potes no són només una metàfora, que és el fet de que una taula, una mesa, ha de tenir quatre potes perquè s'aguanti i no caigui ni vagi torta, no? I no es mogui, sinó aquestes quatre potes són molt importants i s'han de complir totes elles. És a dir, una pota, un pilar, que és que pugui ser bilateral, que pugui ser entre governs. I això és importantíssim perquè són qui representen les ciutadanies de Catalunya i de l'estat espanyol. Una segona pota, que és que puguem parlar de tot. No pot haver-hi vetos, no poden haver-hi censures. De fet, no només que s'hi pugui parlar de tot, i aquí està clar que nosaltres hi anirem a parlar d'autodeterminació i amnistia, sinó que ens sentim molt forts de parlar de tot això en aquesta taula i ells han de poder debatre sobre tot això perquè això representa els consensos del país. Gairebé un 80% de Catalunya diu que hem de poder votar el futur polític. Gairebé un 80% del país diu que no a la repressió. Doncs tot això, aquests consensos de país són els que hem de poder posar en aquesta mesa de negociació entre Catalunya i l'estat espanyol i que és el que des d'Esquerra Republicana estem intentant construir. Una tercera pota, que és que hi hagi un calendari clar, no es pot eternitzar, i un últim, no? Un últim pilar, que és que hi ha unes garanties de compliment. Que és una mica anar més enllà de Pedralbes. No pot ser que després algú s'aixequi de la taula i aquí s'ha acabat. Hi ha d'haver unes garanties de que això és un instrument que ha de ser útil, que ha de ser vàlid, i a més, que si s'arriben a acords s'han de poder complir, s'han de poder desenvolupar. Per què creuen que el PSOE aquesta vegada aguantarà la pressió de la dreta o dels seus propis barons? Bé, nosaltres... Perquè no ho va fer l'altra vegada, diguem. Nosaltres el que els exigim és aquesta voluntat, i el que els exigim és aquest compromís, i el que d'alguna manera els intentem, no?, a fer veure, a forçar, és que això és el que han dit les urnes. I sobretot a Catalunya. Han parlat de diàleg, de negociació, de via política, són aquests grans consensos. Per tant, qualsevol responsable polític, de fet tots els responsables polítics, haurien de fer cas als mandats de les urnes i als consensos de país. I repeteixo, aquí hi ha uns consensos molt amplis al nostre país. Llavors, sense ser ingenus, per tant, ser un cert escepticisme, nosaltres ho anem a intentar i a fer pedagogia i a insistir que ha de passar sí o sí per l'activació d'una via política. Però és que la repressió, i els hem dit moltes vegades, si volen seguir amb la repressió, ja hem demostrat que no serveix per derrotar l'independentisme. I seguirem sent. Els més de 2 milions de persones que explícitament hem votat que volem un país independent, i seguirem sent. Per tant, no poden fer veure que no existeix, o no poden només seguir amb la via de la repressió per voler-nos, no?, superar i per voler-nos derrotar. Només hi ha l'opció de canviar de carril. Hem de canviar del carril de la repressió i de la judicialització al carril polític. Per això creiem que val la pena. I per això hi insistim i dediquem hores a poder construir aquesta via política amb el millor dels instruments que creiem que ara és aquesta mesa de negociació, on poder parlar de tot, on poder debatre de tot i on poder donar resposta als grans consensos de país. Què és el que no els va agradar de les paraules de Pedro Sánchez a la roda de premsa de l'OTAN? Que digués que l'acord havia de ser públic o que digués que havia d'estar dins de la llei? Que digués que l'acord ja estava fet, perquè això no està fet. Hem pogut parlar i hem constatat que hi havia voluntat d'avançar perquè s'ha reconegut aquest principi de conflicte polític. És a dir, aquesta idea s'ha reconegut que hi ha un conflicte polític. Vinga, posem-nos a treballar. És el que ens hem emplaçat, de seguir treballant. Però estem molt lluny de l'acord, perquè, com li deia, ja no ens valen gestos o només declaracions. Hi ha d'haver uns compromisos ferms.
amb una certa credibilitat. Però hi haurà reunió la setmana que ve? Hi haurà reunió, segurament sí, hi haurà reunió la setmana que ve, per aquesta voluntat de seguir avançant, per aquesta voluntat de donar-nos l'oportunitat d'intentar-ho. Si fracassa, fracassa, perquè els hem exigit que s'han de moure, sí? Però nosaltres volem intentar, volem, no només intentar, volem aconseguir aquesta mesa de negociació que sigui el pilar, que sigui l'instrument que ens permeti poder construir la via política, la solució democràtica que tothom ens està demanant. Però estem lluny, ara falta concretar, no? Posar negre sobre blanc i veure com d'alguna manera fem útil que aquesta mesa sigui útil per la ciutadania, que crec que és el que tothom està esperant. El PSOE, de fet, té pressa per arribar a aquest acord, i ells estan parlant, el senyor Sánchez volia la investidura abans de Nadal, i vostès no en tenen tanta de pressa. Nosaltres no en tenim de pressa, i si ells tenen pressa, que es moguin més ràpid, és molt senzill. Hem sigut molt clars des d'Esquerra Republicana, a més a més vam fer una consulta a tota la nostra militància, avalada per més d'un 94% de la militància, amb una participació molt alta, el 70%, que va dir que estava d'acord a rebutjar la investidura de Pedro Sánchez si no hi havia una mesa de negociació. Per tant, és el que els hem anat a dir. Venim avalats per la militància, venim avalats per les urnes, perquè vam guanyar les últimes eleccions a Catalunya, i venim avalats, o volem representar, els grans consensos de país. Tot això és el que teniu sobre la taula. Creiem que el millor instrument és una mesa de negociació. Amb aquestes quatre potes, on sou vosaltres? Si aquest instrument hi és i aconseguim, doncs, i si l'aconseguim ràpid, anirà més ràpid, o ens ho replantejarem més ràpid, sí, la nostra posició. Si ells no es mouen, si no, constantment estan posant obstacles, si és un sí però no, doncs anirem més lents o no sortirà. Hi ha una qüestió de calendari, és que vostès estan al Congrés el dia 21, cert. També el Tribunal de Luxemburg ha de decidir sobre la immunitat d'Oriol Junqueras el 19, per tant, es fa això d'alguna manera condiciona el calendari de les negociacions? Segur que tot afecta, perquè al final tenim, no?, un calendari amb una certs esdeveniments que afecten a tot, sobretot el pronunciament, la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea referent a l'Oriol Junqueras. Estem a l'expectativa, però podria ser que digués aquest tribunal que realment l'Oriol Junqueras té immunitat per ser eurodiputat, i per tant, en quina posició quedaria tota la sentència del Tribunal Suprem? En aquest cas, nosaltres batallarem per tots els drets de l'Oriol, de la resta de presos i preses i d'exiliats i exiliades, perquè s'haurà vist que la justícia espanyola, no, un exemple més, haurà sigut injusta i s'haurà excedit de totes les seves funcions i límits. I batallarem pels seus drets, i això és evident que ha de tenir un impacte, o que podria tenir un impacte. Per tant, abans del 19 és difícil. Es fa molt difícil. Hi hauria d'haver un moviment molt ràpid per part del govern espanyol, o si no, doncs pas a pas, perquè l'important no és la rapidesa en què es pugui construir aquesta solució democràtica, o aquestes vies per canalitzar la solució democràtica, sinó el fet de poder tenir uns instruments i una via activada que sigui ferma, que sigui creïble i que siguin uns compromisos clars. Perquè la gent ho entengui, diguem, vostès estan en una mesa de negociació per negociar una altra mesa de negociació en la qual s'haurien de seure els governs d'Espanya i de Catalunya, és així? És més senzill encara, a veure. Sí, però Esquerra Republicana s'ha assegut en una taula a negociar amb el PSOE per tal que hi pugui haver una mesa de negociació entre Catalunya i l'Estat espanyol. Sí? És a dir, nosaltres estem obrint camí, fent aquesta feina responsable que creiem que ens va mandar, que ens va ordenar les urnes del passat 10 de novembre, i ens hem assegut amb el PSOE perquè es va a negociar amb els adversaris i amb els enemics, no amb els amics vas a fer, en fi, vas al bar, no? Per tant, ens hem assegut Esquerra Republicana amb el PSOE per tal de poder fer possible activar aquesta via política i fer possible una mesa de negociació entre Catalunya i l'Estat espanyol per solucionar democràticament la situació que viu Catalunya. Però vostès no són els únics que s'estan asseient, diguem, no, amb el PSOE. No. També hi ha una via oberta entre Junts per Catalunya i el PSOE. Com perfecte, ho veuen, això? Perfecte, està bé que tothom puguem parlar amb tothom. Nosaltres també hem estat en contacte amb Junts per Catalunya, amb la CUP, amb la resta d'organitzacions. També hem tingut, no?, reunions amb Bildu, amb contacte amb el BNG. Clar, parlem tots amb tots. I nosaltres el que ens sentim és amb la responsabilitat d'apostar per aquesta via del diàleg i de la negociació i per construir aquesta mesa que, repeteixo, volem oferir al país i on allà hi haurà d'haver els governs. I per tant hem dit que s'ha de reconèixer
la representativitat que tenen els governs i per tant que han de reconèixer el govern de Catalunya com a interlocutor. Òbviament, i el president Torra com a cap, no? del govern i com a president de Catalunya. Oi, és clar, és que no és el PSOE qui decideix qui és el president de la Generalitat de Catalunya, és la ciutadania, és la democràcia, i en aquest cas a través del seu Parlament. Per tant, tenim un president, tenim un govern, que són els interlocutors vàlids del nostre país. Per això diem que nosaltres estem fent una feina d'arromangar-nos i d'obrir camí per fer possible aquesta mesa de negociació on s'hauran de seure els governs, perquè són qui millor pot representar la ciutadania i on hauran de poder parlar de tot i per tant concretarem com ho garantim això i amb quin calendari, però per això creiem que val la pena, per posar aquesta mesa al servei del país i al servei d'aquells que han de representar el país i construir la solució democràtica. Però no tindria més sentit si tant vostès com Junts per Catalunya estan negociant el mateix, que és aquesta mesa de negociació, la negociació fos conjunta? Estem parlant tots en tots. Nosaltres tenim molt clar què és o sigui, el que volem. Van coordinats, diguem, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Ens anem comentant i anem parlant. Crec que és bo que sigui així, formem part d'un govern. No passarà que els ofereixin una cosa a uns i una altra cosa a uns altres, no? Nosaltres no estem allà per veure què se'ns ofereix, per intentar abonar la divisió. No, anem allà perquè per sentit de responsabilitat creiem que és el paper que ens pertoca per obrir camí amb el PSOE, no? Qui va guanyar les eleccions a Catalunya i qui va guanyar les eleccions a l'Estat espanyol, qui a més aritmèticament, no? Ens fa ser útils a poder pactar aquesta solució democràtica i posar-la al servei del país. I per tant creiem que això és el que d'alguna manera ens pertoca fer i tenim molt clar que volem apostar per aquesta via i no renunciar-hi d'entrada, que ho volem fer possible i que les condicions que hem posat són prou clares com perquè pugui sortir això endavant. I és aquesta feina que d'alguna manera estem fent i que, en fi, esperem que pugui doncs, reeixir. Podria donar-se l'escenari que vostès sí que arriben a un acord amb el PSOE, però Junts per Catalunya no, per exemple, i per tant vostès s'abstenen i Junts per Catalunya vota en contra, però després en aquesta mesa de negociació que s'hauria acordat sí que hi hauria present la part de Junts per Catalunya del govern. Aquest és un escenari una mica estrambòtic, diguem, però que és possible que passi, no? Podria haver-hi un escenari com el que diu, podria haver-hi un altre escenari. Nosaltres ens agradaria que hi pogués haver una votació coordinada, sí, consensuada entre l'independentisme, en aquest cas el Congrés, de l'Estat espanyol. Deixem de banda la CUP, diguem, que no estan en aquesta via. Ens agradaria que fos consensuada. Sabem que és molt difícil, però creiem, com dèiem, no? que la nostra funció és poder habilitar aquesta mesa de negociació i que després se'n pugui aprofitar, amb el bon sentit de la paraula, el país. Per tant, no ens cauen els anells, ens enromanguem, ho fem. Si val la pena, ens replantejarem la nostra posició envers la investidura, però ha quedat molt clar, nosaltres no estem aquí per negociar una investidura, per intentar veure, intercanviar, quin podem treure de benefici. Estem aquí per negociar, activar la via política, per tant, desactivar la via repressiva a través d'una mesa de negociació, creiem que és la millor manera, i posar aquesta mesa de negociació al servei del país, on s'hi puguin assentar el govern de Catalunya i el govern de l'Estat espanyol i començar d'una vegada per totes a construir aquesta solució democràtica basada en els drets, que nosaltres tenim molt clar que hauria de passar per amnistia i autodeterminació, que veurem què ens hi proposen, però anem a debatre. Anem a fer-la útil. Aquest és el nostre plantejament. Tant de bo hi hagués una posició coordinada per l'independentisme, però crec que nosaltres hem sigut molt clars de què és el que apostem, de pel que estem treballant i què és el que farem o què és el que anirem decidint en funció de com vagi tot plegat. Desactivar la via repressiva, què vol dir? Ho dic perquè la via repressiva es pot activar des del govern presentant denúncies o querelles, però també és veritat que hi ha la via judicial que va per la seva banda, diguem, no? I aquí l'executiu té poc a dir en un sistema de separació de poders. Però venim què és el que vostès estan tenen al cap quan parlen de desactivar la via repressiva? Venim d'un temps on hi ha hagut una judicialització constant de la política. Recursos al TC... Constant, una, no? S'ha anat torpedinant, no? Això s'hauria d'aturar, els recursos al TC. No, creiem que activar la via política ha de portar d'entrada aquest canvi de carril, per tant, si actives aquesta via, s'ha de desactivar l'altra, sobretot des de l'òptica de la judicialització constant de la política, en fi, la politització de la justícia, que és un dels altres grans problemes de l'Estat espanyol, la no divisió de poders, poders, correcte. Per tant, però hi ha d'haver una aposta clara per fer allò que l'Estat espanyol no ha volgut fer en tots aquests últims darrers anys, que és fer política
Fins ara s'ha negat a fer política, s'ha volgut negar el problema, s'ha volgut negar les solucions, s'ha respost només amb amenaces i amb aquesta causa general contra l'independentisme, amb la voluntat de criminalitzar un moviment que és totalment legítim i, per tant, d'atacar i acabar un projecte polític a través de la seva repressió. Molt bé. Constatat que la repressió no serveix per aturar-nos, constatat que l'independentisme cada vegada té més força, en cada elecció, reelecció es pot veure, constatat, per tant, que la via repressiva no funciona, anem a activar la via política, que és la que s'hauria hagut d'agafar, d'activar, de fer treballar des d'un primer moment. Potser ha passat molts anys, però ara pot ser que tinguem aquesta oportunitat. Doncs nosaltres segur que no la voldrem desaprofitar, perquè només que cessi, no?, una mica la repressió valdrà la pena. Volem que cessi del tot, però hem d'activar aquesta via política. Posem que hi ha, diguem, aquest acord, que hi ha aquesta mesa de negociació i que la part catalana proposa el referèndum, no? Perquè és el, diguem, és la posició de l'independentisme, i la part del govern espanyol, representada en aquest cas pel PSOE, posa damunt la taula una reforma de l'Estatut, per dir alguna cosa. Quin és el punt d'equilibri, quin és el punt de trobada possible entre aquestes dues posicions? Perquè, diguem, es fa difícil creure que el PSOE accepti un referèndum d'autodeterminació a curt i fins i tot a mitjà termini. A llarg termini, diguem, pot passar qualsevol cosa, no? Però sí que és veritat que ara sembla difícil. Vostès estan, diguem, disposats a acceptar aquesta gradualitat, anar pas a pas, o és referèndum o referèndum? Està fent molta política ficció, perquè d'entrada sí, ja hi ha veritat, una mesa, sí, ja hi ha dos... Però la ciutadania té aquestes expectatives, sí, no? De pensar què passarà amb aquesta mesa de negociació. D'entrada, amb el que vostè està proposant, ja està suposant que hi haurà una proposta per part del govern de l'Estat. No n'hi ha hagut fins ara de proposta. No n'hi ha hagut. Per tant, d'alguna manera... Vostès ho considerarien positiu, el fet que hi hagi una proposta. Sí, tant de bo fos acceptar la proposta de l'exercici del dret a l'autodeterminació, que genera un gran consens al país. Estem molt lluny. Com li deia abans, no som ingenus ni volem donar unes falses expectatives a la ciutadania. Creiem que es vol instrument perquè de l'entrada ens obliga a seure, ens obliga a debatre i ens obliga a fer propostes. Per tant, govern de l'Estat espanyol o estat espanyol, faci una proposta sobre quin és el plantejament que fa a la voluntat ciutadana de decidir el seu futur. Quan tinguem això, s'ha de poder debatre, s'ha de poder argumentar, contraargumentar, s'ha de poder, en fi, defensar. I ja els hi dic que la nostra defensa no només es basa en allò que vol Esquerra Republicana o allò que voldria la part republicana que estem al govern, es basa en els grans consensos de país, que vol dir que moltíssima gent, voti el qui vote, creu que Catalunya ha de poder decidir el seu futur. I això és un ampli consens que volem posar sobre la taula. O també el 80% està contra la repressió. Això és un ampli consens que s'ha de posar sobre la taula, entre altres consensos i propostes més concretes, evidentment. Però tot això no es pot negar que existeix. Negar que existeix aquests consensos, negar que existeix aquesta voluntat, és el que ens ha portat amb aquesta situació d'ara. Per tant, sí, anem pas a pas, construïm l'instrument, intentem que sigui útil, que comenci a caminar i que activem aquesta via política, que haurà sigut un gran canvi, sí, canviem aquest carril, encarrilem la via política i llavors comencem a treballar fort i ferm per defensar doncs les nostres posicions, a veure què ens proposen i començar una negociació de veritat també. Quin paper juguen els comuns en aquesta, diguem, geometria variable? Vostès estan parlant amb ells? Hi ha hagut contactes també, sí, amb comuns, amb Unidas Podemos, però d'alguna manera creiem que havíem d'obrir també aquest primer canal amb el PSOE, que és qui vol ser investit, en el seu cas el seu candidat, Pedro Sánchez, ara president en funcions, i per tant que volíem directament i que havíem d'obrir aquesta via amb ells directament. I òbviament, com li comentava, parlant amb tothom, perquè aquí hi ha molts actors, perquè tots, no?, representem a qui representem i d'alguna manera hem d'anar parlant per intentar, no?, consensuar com a mínim aquest encarrilament cap a la via política. Per tant, estem en contacte, anirem veient com evoluciona, per si convé, no?, intensificar aquests contactes o de quina manera seguim. Hem sabut que el president del partit, el senyor Oriol Junqueras, i Raül Romeva s'han reunit, per exemple, amb els
caps dels sindicats, principals sindicats espanyols. Mm. S'han reunit també amb gent dels comuns, diguem, darrerament? No en tinc constància, però sí que és veritat que, en els últims dies, vull dir, però sí que és veritat que al final l'Oriol Junqueras, com a president d'Esquerra Republicana, té moltes visites, té les que pot tenir, òbviament, amb aquesta situació de privació de llibertat, però ha pogut mantenir contactes amb diverses representants dels agents, en aquest cas sindicals, però també econòmics, que és la voluntat de poder-les tenir, com a Esquerra Republicana, perquè això que estem intentant fer no pot ser un acord d'un despatx de 6 negociadors o no pot ser una mesa de negociació que quedi, no?, d'uns quants que es reuneixen. Ha de ser uns acords que sumin i que abracin el conjunt del país. Ha de ser un obrir via política que pugui ser l'expressió compartida del màxim de la ciutadania i també dels màxim d'agents econòmics, socials, culturals del país. Per això és tan important i per això val tant la pena de poder consensuar, de poder representar totes les sensibilitats o totes les voluntats que estan demanant. Vinga, seieu i parleu, negocieu i intentem anar per aquí. Ens en sortirem o no, però intentem-ho. I per això doncs, hem volgut, també, òbviament, president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, poder, no?, tenir tots aquests contactes per saber, no?, quin és el termòmetre, quina és la temperatura de la resta d'entitats i de persones rellevants del nostre país. Tant UGT com Comissions Obreres sembla, els seus respectius líders, que han demanat, diguem, que vostès faciliten d'alguna manera aquest govern d'esquerres a Espanya. Això s'ho prenen com una pressió, vostès? O veuen amb satisfacció el fet de que d'alguna manera es reconegui el senyor Junqueras com un interlocutor important, com la persona que decidirà, d'alguna manera, o una de les persones que decidirà la composició del futur govern d'Espanya? Sí, aquí dues coses. És evident que és un interlocutor vàlid, sí, l'Oriol Junqueras. El que passa és que no el volem com un interlocutor vàlid a la presó, el que el volem és lliure, a ell i a la resta de presos i preses, i exiliats i exiliades, que poguessin estar aquí, que fossin els que estiguessin a les meses de negociació. I, de fet, per això ho fem, perquè aquesta activació de la via política suposi el més ràpid possible aquesta llibertat i puguin, no?, tornar d'alguna manera a ser a totes les taules que faci falta del país. Sobre les opinions del que diuen els sindicats o la resta d'actors, en aquest cas UGT i Comissions Obreres, nosaltres els escoltem a tothom i a la vegada que els expliquem quina és la nostra posició, que és molt clara. Si hi ha moviments, nosaltres ens els plantejarem moure'ns, però hi ha d'haver aquesta voluntat, aquests compromisos, hi ha d'haver aquesta materialització de poder fer una mesa de negociació, si no serà molt complicat. Si no serà molt complicat. I això ho saben, de fet ho sap tothom perquè ho hem anat repetint, i per tant anem a fer possible aquesta via. En aquesta darrera reunió, pel comunicat que es va fer públic després, no només es va parlar de la qüestió de la mesa de diàleg, sinó que es va obrir el ventall, diguem, de l'agenda negociadora a qüestions laborals, es deia, i socials. Per tant, hem d'entendre que l'acord que vostès estan explorant i que estan negociant va més enllà d'això, que inclou aspectes de política econòmica o de drets socials o drets civils, no? És aquesta la idea? Hi ha dues idees principals. Una és, atès que és un conflicte polític, la situació de Catalunya sobre el seu futur, necessitem activar la via política, i d'aquí la nostra proposta d'una mesa de negociació entre Catalunya i l'estat espanyol, sí? I paral·lel a això, una agenda democratitzadora amb garantia de drets. Drets socials, drets laborals i drets civils. I és evident que podem parlar de moltes coses, però si no hi ha un compromís per abordar políticament la situació de Catalunya i de resoldre democràticament el conflicte polític de Catalunya, la resta no pot existir tampoc, amb la lògica de que hem d'abordar políticament el conflicte i llavors ho complementem. Però ja hi estan parlant, diguem. Sí, per tant, atès que això està encarrilat, sí, podem parlar d'aquesta agenda democratitzadora que embolcalli aquesta mesa de negociació, que d'alguna manera certifiqui que aquesta via política està oberta i és creïble i hi ha el compromís per abordar-la, i que a més sigui una agenda de recuperació de drets, tant en l'àmbit laboral com en l'àmbit social, com en l'àmbit civil també. Però o hi ha aquesta activació política amb la constatació i la creació d'una mesa de negociació, o la resta, o la resta és molt complicat. Però si hi hagués aquesta mesa, diguem, i per tant, i un acord marc amb altres qüestions, a vostès d'alguna manera els interessarà que el govern Sánchez-Iglesias
aguanti, no? Per poder-li donar vida i contingut a aquesta mesa de negociació. Això vol dir, per exemple, que també estarien oberts, o estan parlant ja fins i tot, de donar suport a uns eventuals futurs pressupostos? Nosaltres parlem d'activar la via política, no som allà per negociar una investidura, som allà per negociar, sí, una solució democràtica. I ara en tenim l'oportunitat, i per això la volem aprofitar. Llavors, si això avança, no? Si aquesta mesa tira endavant, si hi ha tota aquesta agenda negociadora, doncs la farem avançar, la farem avançar. Per nosaltres això és el principal, sí? Que hi hagi aquesta activació d'aquesta via política. La resta, en fi, ara mateix, no, ni tan sols, no? Està posat sobre la taula, perquè la nostra voluntat no és ni facilitar governs, ni facilitar investidures, ni garantir cap governabilitat, és canalitzar la confiança que la gent ens ha donat a les urnes a través de ser útils, que és el que la gent ens està demanant, i poder activar aquesta via política a través d'una mesa de negociació. Si som capaços de fer això, en fi, després parlem, però hem de poder activar aquesta via política, hem de poder activar aquest camí per construir la solució democràtica. Això m'ha quedat bastant clar. Sí. La qüestió és que, diguem, els pressupostos generals de l'Estat, no només fan que el govern, diguem, de l'Estat o de la Generalitat o de qui sigui, diguem, tingui oxigen per continuar, sinó que hi ha una part dels recursos que rep la mateixa Generalitat que també depenen d'aquests pressupostos. Per tant, fins a cert punt és lògic, diguem, que sigui una negociació que ho inclogui tot. Però en tot cas no n'hem parlat d'aquest tema. No se n'ha parlat. Això s'abordarà a posteriori. En fi, serien escenaris futurs si s'arriba el cas. Però repeteixo la intenció. Esquerra Republicana té una missió ara molt clara, que és intentar fer possible aquesta mesa de negociació que nosaltres veiem com el millor dels instruments perquè Catalunya i Espanya es puguin seure i parlar, que és el que ens està demanant la gent, seure i parlar. Tot el que vingui, a part d'aquesta activació via política, ja arribarà. De moment no s'ha parlat de res més, no es volen, en fi, vincular temes, perquè o som capaços de fer això o la resta, clar que és important, però no té sentit si no som capaços d'activar aquesta via. Deixi'm preguntar-li sobre una qüestió ja fora de l'àmbit de les negociacions amb el PSOE, i d'estricta política catalana. El president Torra està pendent d'una decisió judicial, d'una sentència que podria suposar la seva inhabilitació. Si es produís aquest escenari de la inhabilitació, Esquerra Republicana és partidària d'anar a eleccions o de buscar un substitut per al president Torra? D'entrada, nosaltres no volem donar per fet aquest escenari d'inhabilitació del president Torra. El president Torra té el nostre suport, ens té al seu costat, de fet, no? L'acompanyem en aquesta defensa de la llibertat d'expressió, que és el que ell va fer, i per tant hem de seguir defensant la llibertat d'opinió, d'expressió, també dels governants, dels responsables polítics, i per tant ens tindrà al seu costat en la seva defensa, en els recursos que hagin de venir si n'han de venir, i en aquest camí per defensar drets, que és el que està plantejant el president Torra. Per tant, no volem avançar d'alguna manera escenaris perquè, en fi, hem de defensar precisament aquests drets i ens tindrà, òbviament, al seu costat el president Torra. Qualsevol de les qüestions que s'hagin de venir després o que s'hagin de decidir, doncs, en fi, segur que tindrem temps de parlar-ne, també de consensuar, també d'intentar buscar aquest consens estratègic entre el moviment independentista, perquè qualsevol pas que fem, si és consensuat, segur que serà molt millor per tal de poder ampliar suports, per tal de poder fer-nos més forts i per tal de garantir aquest camí cap a fer real aquesta República Catalana que tots compartim i que volem el més aviat possible. Per tant, el que estan demanant és que quan si es produís aquest escenari, que la resposta no sigui només per part del senyor Torra o de Junts per Catalunya, sinó que sigui pactada amb Esquerra Republicana. Segurament seria molt, molt bo que poguéssim, no?, parlar-ho, que poguéssim consensuar i que poguéssim veure que els propers passos, en tant que són consensuats dins del moviment independentista, doncs són, en fi, són importants i són més útils precisament per seguir avançant en aquest camí cap a la República Catalana. Intentarem que sigui així, com ho hem intentat des de fa molt temps, fent reunions i treballant per aquest consens estratègic que és el que ens fa forts, que és el fet de dir tenim, som diferents, som diversos, ens representem un moviment plural i un moviment divers, però hi ha unes fites que hem d'anar compartint, hi ha uns objectius que compartim i per tant hem d'anar fent passos també conjuntament. No volem renunciar tampoc a intentar-ho, per tant entenem
que, en fi, que podria ser una bona opció poder consensuar tots els passos que vagin venint. Ho dic perquè fa uns mesos o setmanes, sobretot abans de la sentència, es van sentir veus d'Esquerra Republicana que eren partidàries d'anar a eleccions, i ara sembla que això ja no està sobre la taula, o tenim el vicepresident aragonès negociant els pressupostos. Sembla que estan bastant encarrilats, per tant, la perspectiva és que aquest govern tirarà endavant, diguem, que no hi ha, vostès no tenen un especial interès en que hi hagi eleccions ara. Però perquè mai hem tingut un especial interès en unes eleccions, amb la lògica també de que, però que mai hem descartat un escenari d'eleccions, perquè és un escenari que pot esdevenir-se. Donar la veu al poble mai és negatiu, no? Al final és un punt que ens pot servir per enfortir-nos. El problema és quan això es converteix en una batalla entre nosaltres mateixos. Per tant, fem que qualsevol dels passos pugui ser el màxim de consensuat, el màxim d'acordat en aquest camí. També els propers passos, també si calen unes noves eleccions. I evidentment són escenaris que mai es poden descartar. Això no vol dir que hagin de passar o que siguin els que defensem. No descartem mai poder donar la veu a la ciutadania, perquè sempre és un aval de la ciutadania cap al projecte d'avançar cap a la República Catalana. Parlem-ho, sí, consensuem el màxim possible i intentem fer aquests passos ferms que ens fan avançar. I mentrestant, òbviament, la nostra responsabilitat és intentar governar amb la millor de les finalitats, fent les millors polítiques públiques, i sens dubte fan falta uns pressupostos perquè això passi. Per tant, sabent que la necessitat del país també passa per uns pressupostos, s'estan negociant, vinguin quins escenaris vinguin després, perquè segur que el país estarà millor amb uns pressupostos que s'adaptin a les necessitats actuals i que puguin donar resposta als reptes que tenim, que tindrem per aquest 2020, que si no els tenim. Però aquesta batalla, diguem, dins l'independentisme és inevitable, perquè al final, si hi ha eleccions, siguin quan siguin, hi haurà una candidatura d'Esquerra Republicana, no? Que segurament encapçalaria el senyor Pere Aragonès, és una possibilitat ferma. Hi hauria una de Junts per Catalunya, que ara mateix no se sap qui l'encapçalaria, i una de la CUP. Diguem que, per tant, aquesta batalla, diguem, per l'hegemonia dins de l'independentisme està viva, i no sé si d'alguna manera caldrà esperar que s'acabi de resoldre aquesta batalla i aquesta, per tenir cartografiat tot el mapa polític i, per tant, anar a la fase resolutiva de la negociació amb l'Estat espanyol. Vull dir, tindrem en algun moment aquesta cita electoral, i d'aquesta cita electoral en sortirà un nou mapa, o en sortirà el mateix, no ho sabem, no? Sí, i per tant, les urnes sempre són una oportunitat, i lluny de barallar-nos entre aquells que compartim objectius, segur que podem plantejar, sí, unes campanyes, un fet d'anar a buscar la confiança dels electors, precisament anant a intentar sumar cada vegada més cap al moviment independentista, cadascú des de la seva banda, i això, no? Això ha passat en les darreres eleccions, per exemple? Nosaltres és el que sempre hem intentat, perquè els companys de viatge, sí, és a dir, les altres formacions que formen part del moviment independentista no són els nostres adversaris, són companys de cert trajecte, són companys de viatge perquè tenim objectius comuns. Després defensem coses diferents a nivell ideològic, a nivell de model de país, i és evident que ens podem enfrontar en aquests punts, però hi ha molts altres punts que sí que els compartim. I per tant, volem que cadascú sigui el màxim de competitiu en aquells espais, algú més d'espai de centre-dreta, altres més d'esquerra, altres més espais alternatius, intentant sumar nous independentistes, cadascú a les seves files. I això ho hem anat fent a totes les últimes eleccions. I intentar, per tant, que les eleccions siguin sempre aquest pas endavant pel que fa suports, perquè fa el percentatge, perquè fa a poder-nos fer-nos forts davant d'aquells que diuen que en fi, que no som majoria o que no tenim suficients suports. Doncs vinga, anem fent passos a cada elecció. Per nosaltres aquest seria el millor plantejament. Anem a representar la pluralitat i la diversitat, cadascú des del seu projecte polític, intentem no fer-nos mal, perquè no hem de competir entre nosaltres, hem de ser competitius cap a gent independentista que potser encara no sap que és independentista, però que tard o d'hora ens acabarà votant els independentistes per ser cada vegada més, perquè és l'única alternativa del país poder ser una república i poder tenir un país, en fi, nou i molt millor. Vostè parla des d'una certa posició d'avantatge, ho dic perquè, diguem, Esquerra Republicana ara mateix és la primera força,
ho va ser, diguem, a les eleccions espanyoles i ho és també a les enquestes. I no sé si vostè té la sensació de que altres partits també de l'àmbit independentista estan més interessats segurament en treure-li vots a Esquerra Republicana que no pas d'eixamplar la base independentista. Segur que el que facin és totalment legítim i en fi, cadascú pot fer el que cregui més convenient. Nosaltres, des de però fa molts anys... Però tenen aquesta sensació de que van, diguem, a buscar els seus vots en lloc d'anar a ampliar la base? Nosaltres, que és el que podem parlar de la feina que nosaltres volem fer, i a més això és una visió molt junquerista de l'Oriol Junqueras, no? De no parlar, de no opinar el que diuen els altres, sinó dedicar-nos a fer aquesta feina de formigueta que ens toca fer i que tots tenim molta feina, per tant, d'anar sumant, d'anar intentant convencent, d'anar demostrant també amb l'exemple dels fets que això val la pena i fer aquesta feina. I repeteixo, sabent que no són adversaris els companys de viatge amb qui compartim l'objectiu, sí, sinó que tots plegats hem de poder marcar unes fites que tots estiguem més o menys d'acord per tal d'anar-les avançant i dedicar-nos tots a fer la feina. Tothom és en fi, lliure de fer el que vulgui, de plantejar, no?, les seves estratègies com vulgui. La nostra és molt clara, anem a fer passos ferms, anem a sumar, sumar i sumar, anem a fer-nos més forts, més forts, més forts, perquè sabem que la independència, en fi, passarà, és inevitable. El que no sabem és quan. Per tant, volem fer com més aviat possible real aquest referèndum que ens hauria de permetre poder fer la independència. I com més forts siguem, més a prop hi estarem. Com més siguem, també, més a prop hi estarem. I ho aconseguirem. Per tant, en fi, tenim molta feina i la tenim tots, aquesta feina. Una darrera pregunta sobre la ponència que discutirà el dia 21. Que precisament la ponència diu tot això que li estava dient ara... Però diu més coses. Sí, per exemple, perquè té moltes pàgines. Sí, sí. Diu, per exemple, que un escenari que no, diguem, que està sobre la taula és un altre referèndum unilateral com si fos l'UO. Aquest és un escenari viable si l'escenari de la negociació amb l'Estat fracassa? Nosaltres diem, volem la independència i sabem que és inevitable, però no sabem quan passarà. Mm-hmm. Molt bé. El millor instrument o la millor manera per tal d'arribar a la independència és a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació, del dret a decidir, i el millor instrument per fer-ho és un referèndum. Tenim tres maneres de poder fer aquest referèndum. Pactar-lo és una via. És molt difícil perquè estem molt lluny, però no volem renunciar a intentar treballar la via de pactar un referèndum. Escòcia ho va fer. En un moment determinat, sí, es va poder pactar. O sigui, quan es pacta un referèndum no és només que és pactat, és que, a més, diguem, tens el reconeixement automàtic, per dir-ho així, no? Correcte, en tant que hi ha un aval també internacional de donar fe, no?, de reconèixer aquell pacte. Per tant, mai renunciarem a poder pactar-lo. Sí, una segona via, forçar-lo, que vindria a ser un pactar-lo, però prèviament, no?, havent exercit la força, òbviament, democràtica i cívica, el fet de dir no hi ha cap altra alternativa que no passi per admetre i reconèixer que, de l'altra banda, sí, que s'ha de fer aquest referèndum. I una tercera via, que és, si no hi ha possibilitat ni de pactar-lo ni de forçar-lo per pactar-lo, doncs fer-lo. Qualsevol d'aquestes tres opcions de poder fer un referèndum el que requereix és tenir el més forts, la màxima força possible, tenir més força, ser més, però ser més forts. I això vol dir ser més forts a tots els nivells, a nivell social, de mobilització, sí? de majories àmplies socials, a nivell internacional, de comprensió, complicitat, acompanyament, a nivell, en fi, institucional, com més forts i més majories parlamentàries i més també força municipal hi hagi, millor, perquè més sí, acompanyat està aquesta opció. També a nivell de, en fi, d'espais de sobirania. És a dir, hi ha molts nivells i hem de treballar a tots per enfortir-nos a la vegada i tot alhora. Per això l'idea que tenim molta feina. Però en la mesura que tinguem més força serem capaços o de pactar-lo, o de forçar-lo, o de poder-lo fer, perquè, clar, si arriba un moment que som tants i tenim tanta força i tenim tantes majories, ja caurà pel seu propi pes. Aquesta és, d'alguna manera, el fil, no?, de la ponència d'Esquerra Republicana, que al final ve a dir, ens hem d'enfortir per tornar-hi, ens hem d'enfortir per guanyar, que aquest és l'objectiu, sigui les meses de negociació, siguin les mobilitzacions al carrer, sigui nous pressupostos a la Generalitat, sigui una campanya internacional, sigui on sigui, tot ha d'anar en la lògica d'enfortir-nos perquè volem tornar a decidir, perquè tenim dret a decidir el nostre futur i perquè quan ho fem, aquesta vegada sí, volem guanyar definitivament.
Molt bé. Doncs moltes gràcies, senyora Vilalta, per acompanyar-nos. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I a vostès, fins a una propera entrevista. Moltes gràcies.